aquesta taula. Nova prova de foc per al deute espanyol en els mercats financers. El Tresor ha tancat avui una emissió de deute de 2.600 milions d'euros en bons a 10 i 15 anys. Però ho ha fet pagant els interessos més elevats dels darrers 14 anys. Això és un 5,9% i un 6,2% respectivament. Així tot, la demanda de deute espanyol s'ha reduït a poques hores de la reunió clau que han de mantenir els socis europeus per analitzar el segon rescat a Grècia.